A la Rosa fa 22 anys que li van trasplantar el cor. Ella no té cap dubte de com és la vida d'una persona trasplantada. Una vida completament normal, o sigui, inclús la gent més jove torna a treballar i tot això, o sigui, no és... T'has de prendre una medicació cada 12 hores, evidentment, però bueno, això ho aprens ràpid, eh? No hi ha cap problema. Però arribar fins aquí no ha estat un procés fàcil. De la nit al dia i amb només 40 anys necessitava un cor. I a l'Hospital de Bellvitge vaig entrar per urgències pràcticament, vaig arribar a la situació de que no hi havia cor per mi i em van connectar amb un cor artificial, que llavors en aquell temps, a l'any 93, era l'únic que hi havia en tota Espanya, sembla ser, a l'Hospital de Bellvitge. I jo, doncs, la primera dona de tota Espanya que estava connectada amb un cor artificial. Llavors ens va arribar un cor en 30 hores. Actualment la Rosa dedica part del seu temps a visitar persones que estan en procés d'un trasplantament coronari. És la presidenta de l'associació Cors Nous. Dona molta moral i ells, pues, clar, te pregunten moltes coses i llavors, com que et veuen molt bé i que han passat anys del tema, a la gent jo crec que els hi dona molta seguretat. La Federació d'Associacions de Trasplantats de Catalunya fa una tasca similar. Donen suport a les persones que espera o han rebut algun òrgan i fan una tasca de difusió de la necessitat que hi hagi donants. És animar a la població que reflexioni sobre aquest tema. S'ha de parlar molt i s'ha de parlar en família, perquè és molt important l'opinió de la família. Malgrat que la llei, quan es va fer, era molt innovadora i deia que tots són donants si no es manifesta al contrari. Però malgrat tot, el protocol és un protocol molt segur i molt controlat i sempre es demana l'opinió de la família. En els primers 4 mesos de 2015, a Catalunya s'han fet 309 trasplantaments. Aquest diumenge se celebra al Parc Joan Miró el Dia del Donant.